Bona nit, això és Borregos i Carquinyolis, la tertúlia dels dilluns de Televisió de Cardedeu, com sabeu. Aquesta és una programació provisional que oferim fins que les condicions econòmiques ens permetin reprendre el Cardedeu informatiu. Comencem. Avui ens espera una tertúlia a tres bandes, amb tres cares conegudes de la ciutat, del poble. Abans, però, fem un repàs molt breu de les notícies d'aquesta setmana. Bé, mentrestant, presentarem els tertulians que tenim avui aquí. En primer lloc tenim en Marc Redorta, que és periodista i consultor de comunicació. Bona nit, Marc. Bona nit. Després també tenim en Miquel Pujades, que és exregidor per Esquerra Republicana. Bona nit. Bona nit. I també felicitats, perquè m'acaben de xivar que avui és el teu aniversari. Per tant, felicitats a Miquel. Gràcies, gràcies. No sé si vols fer públic aquí l'edat, si no, no ho deixem aquí. Del 72. Del 72, perfecte. I també en Cesc Niubó, exregidor per Iniciativa a Cardedeu. Bona nit, Cesc. Bona nit. Ara sí, presentat els tres convidats, els tres tertulians. Mirem si tenim aquestes imatges, aquestes notícies d'aquesta setmana a Cardedeu. Aquest dijous passat, la Biblioteca Marc de Vilalba va ser l'escenari per a la tertúlia de Marta Butxaca, amb Olga Vinyals com a moderadora. Aquesta tractava sobre la seva última obra, Litus. Litus és una obra de teatre humorística, dramàtica i amb un toc de thriller, que tracta sobre el descobriment de secrets íntims del seu amic mort, en Litus. Marta Butxaca és una escriptora i dramaturga de Barcelona, que, a part de ser autora de Litus, ha escrit moltes altres obres de teatre. Això sí, totes relacionades amb experiències personals o properes a ella. Abby Lincoln, Nina Simona i Billie Holiday van ser homenatjades i reinterpretades per la veu de Celeste Alias i la guitarra de Santi Careta. El duet de jazz va actuar al Centre Cultural de Cardedeu la nit d'aquest divendres passat. Alias va cantar cançons com God Bless the Child, My Baby Just Cares for Me o Throw It Away en un escenari reduït i elevat del públic, que seia, bevia i gaudia de l'espectacle amb un to més càlid i pròxim que de costum. També s'hi van projectar fotografies de les tres dives del jazz, que reviviren gràcies a aquest duet. El jazz demana passió, i amb només una veu és difícil compartir aquest sentiment. Per això, Alias no estava sola. Acompanyada de la guitarrista Santi Careta, van fer ballar, cantar, emocionar i fins i tot plorar al públic. L'origami amb roba és una tècnica japonesa que consisteix en fer plecs de roba per obtenir figures interessants. Dissabte passat al matí, Esmeralda Sierra, professora d'Arts Aplicades, va presentar aquesta manera de fer patchwork a la Biblioteca Marc de Vilalba. El taller s'inclou dins del marc dels artesans de casa, que vol apropar els artífexs de Cardedeu als habitants de la vila. La sessió va començar amb la confecció d'una estrella de roba en relleu, a partir d'un hexàgon, i continuarà amb la propera edició el dissabte, dia 20 d'abril. El patchwork japonès es treballa amb teixits de roba amb estampats petits.
Sierra, artesana de l'atelier, té una àmplia formació en el món de la costura i les arts aplicades. El dissabte que ve es realitzarà la segona estrella i s'ajuntarà amb la primera peça mitjançant una cremallera per formar un moneder. Ara sí, comencem aquesta tertúlia amb un tema, podríem dir, de mai acabar a Cardedeu, i m'imagino que també altres pobles, que més la modificació del POUM, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. En el ple del mes passat es van debatre fins a 5 punts referents al POUM, un d'ells el que estableix quins seran els espais dins del municipi que es podran destinar a usos religiosos. Un dels espais designats es troba situat a prop de la plaça Gran del barri del Poble Sec, al principi del polígon sud. També el temple catòlic de Sant Cornel i el convent de les Monges, una parcel·la al polígon de Llamada i una parcel·la també al costat de Can Canel, a prop del barri de la Riera. Si us sembla, dels tres, comencem per, ja que tenim avui un exregidor d'urbanisme, li donem el primer torn de paraula. Tu fa poc vas escriure un article en el diari El Nas d'aquí a Cardedeu, criticant una mica aquesta reforma constant del POUM. M'agradaria que et donessis el teu punt de vista. Primer, si et sembla, comencem amb aquesta part concreta en la designació dels usos religiosos. Sí. Bueno, en general, el que és el POUM es va aprovar definitivament el 2007. I era de sobre sabut que qualsevol pla general que s'aprova, diguem, a nivell ja de tot el document i s'ha de començar doncs, a posar en pràctica, amb aquest procediment de posar-lo en servei, aniran sortint errades puntuals o temes que no estaven indefinits i que s'han d'acabar de concretar. Per això hi ha alguna modificació puntual que té el seu sentit i tampoc cal trencar-se cap vestidura, perquè és lògic que un POUM estrenat doncs, hi hagi un degut de modificacions puntuals, quan són realment coses que responen a una cosa, doncs, quasi, ja et dic, des d'un error material o una apreciació o definició més concreta d'un aspecte que quedava una miqueta indefinit. Ara, dit això, i entrant en el tema dels usos religiosos, crec que aquí sí que aquest era un punt que no calia haver obert aquest meló. Primera, perquè a nivell del POUM estava doncs, contemplat com un ús, tant que podia ser un equipament a nivell d'usos culturals o religiosos. I això ja per nosaltres ja ens semblava que era prou suficient definició i reglamentació. Ara bé, quan això es veu que es pot portar a la pràctica i hi ha un edifici de Cardedeu subjecte de convertir-se en un centre de culte, en aquest cas musulmà, és quan salten les alarmes en segons quin sector polític de la població, perquè evidentment no estaria gens ben vist que s'obrís un nou centre de culte, en aquest cas musulmà, al mig del poble. Sembla ser que el que sigui la mesquita dels Estalvis ja hi és i, per tant, no, des de l'ordenament públic no es faran fora d'allà, tot i que crec que tenen algun problema amb el lloguer, que se'ls pot acabar, i necessitaran trobar un espai. I resultes de trobar aquest espai per una nova mesquita, però que no sigui en un lloc, diguem, cèntric, amb aquesta proposta que es va portar al ple, se'ls vol enviar a llocs tan vergonyants i perillosos, fins i tot per la seva seguretat, com és arran de la carretera, del costat del polígon on hi ha el Llamada i l'Ola Casademunt, allà al mig, o també en sectors on encara estan pendents de desenvolupament urbanístic, i com tots sabem que l'urbanisme gros està allò congelat, doncs ens podem trobar que aquests llocs altres que s'ofereixen no estiguin disponibles fins d'aquí tranquil·lament 10 o 20 anys. I per tant, per un costat, aquest col·lectiu tindrà un problema si se'ls acaba el lloguer on estan ara, i segona, perquè no, carai, no poden anar on havien començat a demanar permisos i llicències en un edifici la mar d'adequat per a l'ús que li volien donar. Cesc va apuntant aquí des de fa una estoneta, no sé quin és el teu punt de vista. Sí, el meu punt de vista, lògicament, la persona entesa perquè toca la matèria és el Miquel. No obstant això, sí que és veritat que bueno, el tema de la religió sempre suscita molt de debat, no? És un tema apassionant, no? Desperta moltes passions. I coincidiria en el fet de que bueno, el Pla General és de llarg recorregut. Normalment doncs, aquest recorregut tan llarg permet, doncs, es fa amb la intenció de que duri, de que sigui una cosa duradora. I de fet aquestes modificacions, quan sembla ser doncs, que hi havia temps per fer-les doncs, fins al 2019, segons he pogut llegir,
doncs bé, no té massa sentit afrontar-les de manera precipitada. De manera que, òbviament, jo que no professo cap religió, ho he de dir, sí que és un tema que com a ciutadà doncs, em preocupa, i també aquesta dualitat que de vegades tenen les religions, no? Que quan es diu això és un espai sociocultural o és un espai religiós, i sabem perfectament que moltes confessions el que fan, lògicament, és anar més enllà de la pròpia espiritualitat, digue-li com vulgui, i portar-ho a una pràctica cultural i social. De manera que a vegades, quan diem bueno, aquest espai és d'ús religiós, aquest espai no ho és, doncs a vegades la frontera és difícil de situar. No? Jo no, en aquest primer torn no m'allargaré més, simplement sí que és veritat que de vegades, doncs, segons quines activitats, les anem ubicant doncs, en sectors del poble on sembla que no hagin de molestar, no? O sigui, com si fos una discoteca, doncs el situem en els polígons, etcètera, etcètera, activitats molt concretes. Doncs bé, és un element de reflexió. Marc. No estaré massa en desacord, no estic massa en desacord en el que s'ha apuntat fins ara. Insisteixo també en el que deien Cesc, el que en sap de veritat és en Miquel, que és el que ha estat tingut responsabilitats en aquest àmbit a Cardedeu. Penso que el POM que es va aprovar en l'any 2007 era un punt molt, molt ideològic i que després la pràctica ha posat en evidència que hi havia alguns aspectes, per un costat alguns errors, que això jo crec que no ha d'haver-hi cap POM que no té uns errors de sortida, i d'altra, que a més es va aprovar l'any 2007, de manera que va ser just el tombar de la situació econòmica, es va entrar en crisi, i llavors una sèrie de circumstàncies que quan es va redactar suposo que eren pràcticament impensables, doncs es van trobar de seguida, el tema dels eixos comercials, el tema de les restriccions, doncs, de que només es poden posar un tipus de botigues en un tipus de carrers, doncs això s'ha hagut de revisar, i com això tantes altres coses. Com que estic bastant d'acord en el que heu dit, de fet jo també no professo cap religió i a més em molesta que es digui que som un estat laic i després a la veritat no ho siguem i donem una prioritat absoluta a la religió catòlica i un tracte de favor indiscutible a la religió catòlica respecte a la resta. El que sí que vull apuntar és que jo crec que hi ha massa temptació de regular les coses en general. Des del govern i quan ja es fa una llei obligant els ajuntaments a que l'any 2019 han de tenir resolt això, doncs escolta, si la gent té els diners per pagar-se el lloguer d'un local on vulgui i troba un llogater que li lloguen, doncs que posin el negoci, que posin el local que vulguin on vulguin. És que jo crec que no ens hauríem de començar a condicionar, igual que el debat aquest sobre que les grans superfícies comercials han d'estar fora del centre perquè això, el petit comerç... Jo personalment no ho comparteixo en aquest sentit. Crec que quan més es desreguli la situació millor i que en tot cas el mercat ja anirà decidint, és a dir, que les botigues que funcionin tindran més públic i les que no funcionin doncs hauran de tancar. Però estic bastant pràcticament d'acord amb tot el que s'ha apuntat fins ara. Miguel? Doncs a veure, no, que crec que tots més o menys ho veiem una miqueta de la mateixa manera. Jo crec que, per un costat, no hi havia cap urgència, diguem, en qüestió de compliment d'una llei d'ordenació d'aquests espais o aquests usos d'entrada. Però sí que hi havia la qüestió pràctica de que s'havia de donar un espai on, si s'arriba el moment de que, en aquest cas, la mesquita dels Estalvis ha de bellugar-se perquè se li acaba el lloguer, a algun lloc han d'anar, no? I creiem que si pel que sigui aquest lloguer no se'ls acaba perquè el propietari vol anar allà fer-hi una altra activitat, doncs està en el seu dret perquè devia un contracte de lloguer, no? Aleshores, diu, si troben un altre local, un altre edifici, on continuar la mateixa pràctica, doncs, pel que jo sé, i jo que veig del barri dels Estalvis, no hi ha hagut mai cap problema amb la mesquita que hem tingut allà. Per tant, en qualsevol altre edifici local del poble hauria de ser similar. Marc. Per tant, no el problema. No, simplement apunta això. Jo visc a 5 portes de la mesquita de l'Estalvi. I de veritat que mai hi ha hagut. A mi em sembla que la religió musulmana en moltes coses no l'entenc i a més té punts discriminatoris respecte a la dona i té moltes coses que no comparteixo. Però des del punt de vista de convivència cívica entre nosaltres, el fet de jo tenir al costat de casa, perquè és que ja et dic, visc a sobre la farmàcia Palau, per tant, a 5 portes de la mesquita, no ha generat en els 8 o 9 anys que porto aquí a Cardedeu, és que ni un inconvenient, ni un. Per tant, no tinc per què pensar que si es traslladés d'espai podria generar cap tipus de problema enlloc. Ah, llavors, quan se'ls hi ha... Clar, crec que si jo fos practicant d'aquesta confessió, realment, doncs, el que ara se'ls hi ha ofert, no?, des de l'Ajuntament,
És a dir, que al principi de la meva intervenció anterior era vergonyant, no? És que, és dir, has d'anar al costat de la benzinera, en teoria per la cuneta de la carretera, o si vols, per un camí que hi ha per darrere la via del tren, passar per un túnel per sota de les vies, fosc, mal il·luminat, sense asfaltar ni res, i allà després, doncs, bueno, doncs, en quines condicions, a més, de retruc, haver d'eliminar una massa arbòria que hi ha allà, una verneda, que en teoria també estava classificada pel punt de massa verda a protegir. Això també s'ha modificat, de retruc, amb la modificació aquesta o definició d'aquests usos. Tu també per això parlaves en aquest article que d'altres modificacions que també es van fer, doncs, en aquest anterior ple, creus que sí que realment, que tu deies en allà, que hi ha com un interès en anar desmantellant a la carta, deies tu? A veure, jo deia en aquest article que jo vaig estar participant des de quasi des de l'any 2001, o fins i tot abans i tot amb el 2000, amb el Com volem Cardedeu, una experiència participativa per definir les bases, el nou pla general, planejament general. Aquest planejament, doncs, es va allargar més del necessari. Ja et dic, des de, bàsicament, quan el 2003, quan vaig entrar de regidor d'urbanisme, ja teníem una aprovació inicial del pla general, o sigui, tot això es va allargar encara 4 anys més. I jo, clar, en aquest tema hi havia en aquell moment la composició de l'Ajuntament que va estar elaborant aquest punt, doncs va dir que va dir com el Convergència i Unió i el Partit Popular en aquella època s'hi van oposar en tots els passos que van seguir. Després, el 2003, bueno, va ser quan també amb el tripartit es va acabar de tramitar el Pla General amb un retorn i una segona aprovació que va anar allargant el procés, i quan ja es va aprovar definitivament el juliol del 2007, tot just estàvem començant el mandat entre Esquerra i Convergència. Aleshores, clar, hi havia un PUM acabat d'estrenar i va coincidir amb la aturada de la, diguem, el petar la bombolla immobiliària, tota la pressió. Justament s'havien definit uns sectors que demanaven molts equipaments, perquè realment en aquella època, quan un sector es desenvolupava, hi havia molt interès en tirar-lo endavant, i per això es va pensar, doncs, que cada sector que es desenvolupés podia permetre treure tot allò de la vivenda social i equipaments importants pel poble. Això, en aquest quatrienni del 2003 al 2000... Ai, perdó, del 2007 al 2011 no es va acabar de tramitar res, perquè l'activitat ha caigut en picat i ha anat a nivell de zero, però ara el que trobem és que segurament el govern actual el que està fent és modificacions puntuals una miqueta a la carta del petit interessat, perquè evidentment les operacions grosses no hi ha ningú que estigui per bellugar-les, no? I amb aquestes modificacions puntuals és on de vegades es veu una miqueta les ganes de dir, bueno, doncs com que això no ho volíem així, aprofitem ara aquesta via i retoquem una miqueta el boom. El que s'estan trobant també per això és que, clar, que qualsevol canvi una miqueta significatiu, urbanisme els diu que això seria un canvi ja més que gros i, per tant, han de tornar endarrere i no fer-lo. Fa unes setmanes teníem aquí en Joan Cervant, un dels tertulians que ve habitualment, i ell proposava que deia que totes aquestes modificacions haurien de tenir també una part més participativa del poble. És a dir, que no només que hi poguessin, doncs, a través dels plens o a través dels diversos procediments que hi ha ara, que també hi hagués una consulta al Cardedeu d'alguns punts del PUM. Vosaltres hi esteu d'acord en aquesta obertura a la ciutat, al poble, o també creieu que això encara faria alentir més, doncs, tot el que és el procés de modificació? És probable, és a dir, clar, aquests processos sempre endarrereixen el que és la tramitació, però bé, abans en Miquel ha fet referència al cas procés de participació que es va endegar per la Fundació Jaume Bofill, i que va ser una experiència interessant. Òbviament, doncs, sempre s'allarga més el tràmit, la tramitació, però és aconsellable. No d'una manera, com t'ho diria, recurrent, en quant al sentit que qualsevol cosa s'hagi de consultar, però sí que hi ha qüestions de sensibilitat, com en aquell cas es tractava de definir com havia de créixer Cardedeu. No? És un tema prou important com per fer un procés de participació. Jo, al meu entendre, és a dir, jo vaig estar treballant, com sabeu, 4 anys a l'Ajuntament de Cardedeu, i la meva experiència en temes participatius va ser molt, molt frustrant, la veritat. És a dir, es feia un esforç important, doncs,
crear eines, espais, debats, fòrums, i venien un número molt limitat de gent, sempre el mateix perfil, sempre amb uns interessos molt determinats, i no, acaba, no funcionava. No funcionava perquè no era real, és a dir, no podies obtenir una fotografia del que realment potser la gent volia, i semblava com la que la gent venia forçada, i a més alentia el procés, i a més després quan feies el que s'havia acordat, llavors hi havia la part que no havia participat o que no s'havia ni assabentat d'aquí el procés participatiu, i feia tornar enrere perquè l'opinió de molts pocs havia condicionat la de la majoria, quan hi havia hagut un grup polític doncs, que potser tenia majoria que l'havia aplicat, no sé, en funció d'uns compromisos, és complicat, és complicat. Jo, en general, em vaig quedar molt decebut i crec que és un dels temes pendents a reflexionar, però amb calma, sobre exactament fins on ha d'arribar la participació. És a dir, si estem perdent miserablement el temps i ens estem enganyant, ens estem fent trampes al solitari nosaltres mateixos per dir que som els més progres de la colla i els més transparents i els més no sé què, o si realment val la pena, si paga la pena, doncs això, establir alguns espais i quins han de ser aquests espais i quina és la intensitat, quin és el grau d'incidència que han de tenir els ciutadans, més enllà de les eleccions purament, en la decisió, en la presa d'algunes decisions. Un puntet. Jo crec que justament, tal com està la situació actual, la crisi econòmica, on segurament res tornarà a ser com havia sigut abans, jo crec que no, segurament ara és el moment encara, però des del coneixement que vaig poder adquirir d'aquest PUM, malauradament, això sí que és cert, el PUM aquest es va definir, diguem, amb unes conjuntures que eren d'una manera, que ja no es repetiran en el futur. Per tant, jo crec que quan es veig una miqueta la llum, la sortida d'aquest túnel en què estem ara ficats, que no serà, quan sortim del túnel no estarem on estàvem a l'entrada, estarem en una altra dimensió, situació, llavors serà el moment, segurament, quan sapiguem exactament amb quin panorama tenim al nostre davant, sí que llavors seria el moment d'enfocar una nova revisió del PUM i segurament també, evidentment, amb un procés participatiu, perquè la majoria de directrius i de grans paràmetres amb els que el PUM, els temes dels sectors de creixement i desenvolupament, tal com estaven pensats i definits, segurament ja seran automàticament inviables, perquè el preu del sòl ja no és el que era, perquè tot plegat, no? Perquè el cost de la vivenda tampoc serà el que serà, en fi, tot això haurà de ser objecte d'adaptar-se quan arribi el moment amb les noves situacions amb les que encarem el futur. Fem un canvi de tema, si us sembla, o volia dir alguna cosa més? No, jo volia dir en Miquel, bueno, que és veritat això el que diu, però fonamentalment amb la idea de que la participació quan s'ha experimentat de dalt a baix no ha funcionat, i en aquest nou cicle que entrem és més important que mai el protagonisme de la gent i que, per tant, aquests processos de participació vagin de baix cap a dalt. Un dels temes d'aquesta setmana és l'escratxe o l'escarni, aquest debat que encara no ens hem acabat de posar d'acord, que s'ha produït davant de la seu del Partit Popular a Cardedeu i també a la resta de les seus del PP a Catalunya. A tot l'Estat aquest tema també ha estat d'actualitat. La secretària general dels Populars, Maria Dolores de Cospedal, va dir que aquesta pràctica era nazisme pur i aquesta tarda també hem sabut que el sindicat d'ultradeta Manos Límpies ha denunciat a l'Ada Colau perquè és la cara visible de la plataforma d'afectats de la hipoteca, per coaccions amb aquests escarnis o aquests escratxes que ha promogut aquesta plataforma. Primer de tot, vosaltres heu participat, vau participar el del dimarts passat, o heu participat en algun escarni? Jo no. Jo no vaig poder, ja hagués anat, però no vaig poder. Jo, en el del dimarts no, m'hagués agradat anar-hi, i ara has ficat molt de moda la paraula escarni o escratxe, però jo recordo que en moltes altres mobilitzacions, l'escratxe ja s'ha practicat tota la vida, vull dir, qualsevol plataforma en defensa del territori, que darrere, vull dir, ara com que també el territori no es veu tan agreujat, atacat, perquè tot està parat, doncs quan tocava també s'havia hagut d'empaitar algun ministre o algun conseller, doncs ja s'havia fet, o sigui que tampoc és una pràctica nouvinguda. En la que hi ha un conflicte ciutadà-social, doncs la gent es mobilitza i el mínim doncs, és protestar. En cap cas s'està atacant a ningú amb violència. En aquest cas concret, la petita diferència potser és que directament la plataforma sí que ha demanat que es vagi assenyalant a la persona, no? I aquest assenyalar vol dir doncs, una mena de persecució o de pressió tant a la casa de la persona, del polític de torn, també a la seva lloc de treball, etc. Llavors, vosaltres
ens centrem bé, sobretot en la part més local. Vosaltres creieu que té sentit fer-ho en un àmbit local? Bé, jo entenc que ha d'haver-hi mecanismes pels quals doncs, la ciutadania pugui reaccionar davant d'una situació com la que s'està donant. Hem de recordar que aquest seguiment que es fa d'aquestes persones, abans s'havia intentat, en el cas dels diputats que votaran la ILP i que per tant són persones que han de conèixer amb proximitat quina és la problemàtica real, aquests diputats se'ls va convidar a anar a les reunions de la plataforma d'afectats per la hipoteca perquè veiessin els casos que estaven tractant i que prenguessin consciència de quina era la realitat. Per tant, no es tracta d'una acció gratuïta, sinó del que es tracta és d'una acció progressiva. Es tracta, després de la recollida de signatures, que ha sigut importantíssima, doncs es posa en qüestió quina és la manera, abans parlàvem de participació, de quina manera la ciutadania pot incidir en els temes polítics i que no sigui, no hi hagi un divorci clar entre la classe política i la ciutadania. I en aquest sentit, el tema del seguiment en aquelles persones responsables d'una determinada manera de legislar, a mi em sembla que com a resistència pacífica que és, i com a qualsevol manifestació de resistència pacífica, penso que hem de donar tot el suport necessari. Per què? Perquè precisament hem de visualitzar que hi ha problemes, que la gent no està bé, i que d'alguna manera doncs, el fet de que hores d'ara no hagi hagut un esclat de violència és perquè estem apostant per altres vies, i una de les vies és aquesta. Resistència pacífica, acció persistent, i d'alguna manera doncs, aquest seguiment sense violència és del tot, jo diria, justificat, i donat que el Partit Popular doncs, està endegant una sèrie de polítiques absolutament agressives en quant a aquestes persones que es troben en aquesta situació dramàtica de desnonaments, d'execucions hipotecàries, que recordem que n'hi ha més ja de 500.000 des de l'any 2008, doncs entenc que és legítim i que està com a ciutadà jo també em sento interpel·lat i jo també hi aniria. Jo he de dir que a mi no m'agrada. No m'agrada. És a dir, no seré jo qui digui que no hi ha motius per fer-ho, tot i que també vull recordar que el Partit Popular es va presentar a les eleccions i les va guanyar en majoria absoluta. Uh-huh. També és veritat que està aplicant un programa en què bona part no és el que es va presentar. I jo crec que, tot i que no acostumo a estar d'acord amb els sindicats, quan es demanava que es tornessin a repetir les eleccions i que diguessin què pensaven fer i doncs, veure quina és la força real que tenien les seves propostes, si havien de ser aquestes, doncs aquesta part sí que la compartia. I dic que no m'agrada perquè jo ara em puc imaginar, per exemple, doncs, que el Parlament de Catalunya, que està apostant directament pel dret a decidir com mai s'havia fet fins ara, doncs imagineu que col·lectius de Ciutadans i del Partit Popular es dediquessin a empaitar diputats i regidors d'Esquerra Republicana, de Convergència o d'Iniciativa, per posar tres partits amb els que més o menys aquí sintonitzem, i els pressioners a casa seva, doncs perquè, pacíficament, però a la porta de casa, quan porten els nens a l'escola, quan van al lloc de feina, doncs per demostrar que hi ha una part de la societat molt important que està en contra d'aquest dret a decidir. Que segur que hi és, és a dir, evidentment que la majoria d'això i tal. Vinc a dir que potser a l'escarni el tolerem més quan és segons contra qui, i si ens el fessin a nosaltres no sé si el toleraríem tant i tindríem aquest discurs tan favorable, perquè si vingués algú que estigués en contra del que nosaltres, de principis que nosaltres tenim molt interioritzats i molt consolidats i que ens sembla profundament democràtics i que només faltaria, doncs si hi ha gent que no pensa com nosaltres, doncs que es dediqués a fer això, doncs no sé com ho valoraríem. I a més si ho traslladem a Cardedeu. És a dir, jo puc arribar a entendre que s'empaiti el tio, perdó, diputat, estic ja a taverna de bar, moment taverna de bar, però... Cap problema. Que s'empaiti, és a dir, que es pressioni el diputat doncs, que ha de votar aquesta llei en el Congrés dels Diputats. Puc arribar a entendre que això es traslladi a Cardedeu. Home, també vam tenir escarni, si voleu dir-ne, com deia en Miquel, a la seva de Convergència contra les retallades fa un mes i mig o dos mesos, a la seva del PP i a la seva de Convergència. No perquè fos Convergència, però jo penso que són situacions que, malgrat que és evident que s'han provocat un caldo de cultiu suficient doncs, perquè la gent estigui prou molesta per arribar a aquest punt, tenint en compte que el poble català és absolutament pacífic, se l'ha de molestar molt, molt, molt perquè arribi a aquests nivells i que en altres llocs segurament això s'hauria anat de mare, però ja que som així, jo crec que s'estan entrant en un terreny que, bueno,
veurem on s'acaba. A mi personalment no m'entusiasma, tot i que entenc que pugui haver-hi motius o que la gent se senti prou envalentonada per fer-ho. Jo el que vull dir és que, molt bé, d'acord, jo penso que la persona pública que té un mandat i que té una manera d'actuar ha de ser coherent amb allò que fa en política, de manera que, per molt que em molesti, si sóc un personatge públic, això s'ha fet en altres països, també ha passat amb el tema de la llei de l'avortament, em sembla, que hi ha hagut grups de gent que ha anat a fer escratxe davant de la casa dels diputats que estaven per la llei d'avortament. Bé, jo diria que un ha de ser conseqüent, és a dir, un personatge públic, i jo no tinc cap inconvenient si hi ha una manifestació o un grup de gent que d'alguna manera manifesta pacíficament doncs la seva disconformitat amb el que jo faci políticament, o tant si vaig a recollir un nen a l'escola com si faig una altra activitat personal, jo li sabré dir al meu fill que és el que he defensat en política i per què aquelles persones estan allà. I això s'ha de saber explicar. El que no pot ser és que el diputat o el polític s'amagui darrere del grup, dels 60 diputats, etcètera, etcètera, que sembla que ningú prengui la decisió, sembla que individualment cap d'aquells 60 doncs, té responsabilitat sobre allò que vota, quan en realitat és una peça més de l'engranatge que està fent doncs, que les coses vagin com van en aquest país. Jo penso que la cosa és prou greu com perquè ens preguntem realment què està passant a nivell polític. Jo penso que justament quan deia això de que els escratxes, els escarnis ja s'havien fet amb anterioritat amb altres conflictes, el que penso que fins i tot és una maniobra del propi Partit Popular que ha fet que ara tothom parli que sigui l'escratxe sí, l'escratxe no, on està la línia de aquest escarni en lo públic, en l'esfera privada, domèstica, quan el problema de fons, que és el realment greu i molt important, és tot aquest elevat nombre de desnonats i de gent vivint doncs, a sota el pont o sense un futur ni un present, gens allò, cap expectativa, no? I uns deutes que hi ha unes hipoteques que les ha arrossegat tota la vida. Això fa que la gent estigui al límit de l'abisme i davant d'això és que aquesta gent desesperada es planti davant d'una seu d'un partit polític, d'un... Gent desesperada i gent que no és desesperada. Sí. Que hi hauríeu volgut anar, sí, no? Si haguéssiu pogut, igual teniu un compromís, sí. Teniu un compromís, no ho sé, sí, però... laboral o no ho sé, però que si no hi hauríeu anat. Sí, però també... És a dir, que no és, només per puntualitzar, és a dir, que la gent que va fer escarni, no tots són desnonats. No. No, però sí que és veritat que aquest moviment, bueno, d'acord que aquí es va fer en aquest sentit, però sabem que el protagonisme d'aquestes accions l'està portant a terme la plataforma d'afectats per la hipoteca, que a mi em sembla que és l'organització més solidària que hi ha, interclassista, intergeneracional, interracial, és a dir, allà hi veus tot tipus de persona i que espontàniament van per solidaritat doncs, a evitar un desnonament. Això és una cosa que mai s'havia vist aquí i per tant és una cosa que és el que està originant tot aquest debat. Després sí que podem fer escarni o el que vulguis davant d'aquells que nosaltres pensem que no, però jo penso que l'origen de tot és aquest debat, el debat que s'ha generat al voltant de la plataforma d'afectats per la hipoteca. I llavors també diria una altra cosa, no trigarem gaire a veure una llei que prohibeixi aquest tipus d'actuacions. Segur, segur. El sistema sempre es vacuna contra aquestes coses. No, quan no està... I la tentació regular que deia abans... No, exacte. Abans, està la vaga funcionava fins que van treure la llei de vaga. Altres formes de protesta d'allò, doncs, el sistema les ha engolit i l'ha legislat. La mesquita no feia cap problema d'estalvi, fins que ara s'ha regulat exacte, a l'ús. Per tant, és el sistema el que d'alguna manera s'està vacunant quan treu aquestes lleis, aquesta normativa. No? Jo estic desitjant que hi hagi més formes de resistència pacífica que el sistema encara no hagi pogut controlar. Diguem que l'escarni, per això, no sé si vosaltres que heu sigut cares visibles de partits i que fins i tot amb representació i amb responsabilitats, l'escarni no deixa de ser aquella senyora que et ve el dia que estàs comprant en el supermercat i, a davant de tota la resta de clients, et diu el que no li sembla bé del que estàs fent tu com a regidor. No sé si vosaltres, o si ho penseu així, i si vosaltres també us heu trobat en alguna situació. Caradeu, si dèiem que els catalans són poc conflictius, aquí Caradeu potser encara ens en portem més la palma en no ser conflictius, però no sé com ho veieu. Petits escarnis sí que anant a comprar pel carrer, un moment, no sé què, i això és, doncs... Però això no és escarni. Entres ja una mica amb el safreig, és a dir, per exemple, el sou del que cobra l'alcalde o alcaldessa de Caradeu, en aquest cas. És a dir, la conversa en el tren, que jo crec que hauria de ser esport olímpic, és, no, perquè l'alcaldessa o l'alcalde de torn sempre inflen la xifra molt per sobre i no tenen ni idea del que vol dir ser alcalde des del punt de vista de les responsabilitats i tot plegat, no? I jo em sé de casos d'alcaldes que s'han aixecat i miri, jo cobro aquests diners a canvi de fer tot això i, oh,
doncs perdoni, em pensava que era molt més i no sé què i tal. Vinc a dir que al final també estem entrant en un terreny on cada dia la demagògia per totes les parts, per la part dels polítics és el més greu, perquè són els que tenen responsabilitat, però també per part de la societat, doncs està estilant més. I fins i tot en programes de televisió i en tertúlies, i cada vegada és aviam qui la diu més grossa i qui la fa més grossa. I jo crec que estem entrant en un terreny que és una mica perillós. Però això no és escarni, és a dir, la interpel·lació amb un regidor en el supermercat no és escarni. És més escarni, això, qualsevol president de la Generalitat dels últims 30 anys a Catalunya, sempre, quan ha anat a inaugurar, sempre hi ha un grup de persones que protestaven pel que sigui, sí. Sempre, d'arreu. I, per exemple, el tema del pla hidrològic, el tema del trasbassament de l'Ebre, cada vegada que hi havia una visita d'una autoritat política fa 15 anys a les Terres de l'Ebre, automàticament allà hi havia escarni. És que no li vam posar un nom tan mediàticament atractiu i costava de vendre des del punt de vista mediàtic, però no l'hem inventat ara, no? També és veritat que tu et devies trobar en més situacions d'aquest tipus, no? Quan té una responsabilitat de govern, normalment sempre hi ha més gent... Encara me'n trobo alguna, encara pensen que estic de regidor i no, que ja no, No hi soc, Passem a un altre tema que també podria ser motiu d'escarni, que és una setmana més molts pares i mares estan pendents de l'assignació de plaça a les escoles d'infantil i primària. Com sabeu, a Cardedeu hi ha la intenció de suprimir dues línies de P3 infantil a l'escola de les Aigües i al Corbella, però amb els números a la mà almenys una de les línies s'hauria de mantenir si no es toca la ràtio d'alumnes per classe. De moment això encara no se sap, si serà pel Corbella, si serà per les Aigües. De moment, vosaltres què en penseu d'aquesta situació, que de moment encara hi ha molts pares que no saben on aniran les seves criatures? A veure, la qüestió més concreta és si els números que han sortit de la preinscripció donen que sí que una línia, sembla que una línia amb la ràtio de 25 alumnes, un grup, una classe sí que seria, diguem ara, aquest curs que ve, aquest curs que començarà, doncs no caldria cobrir-la, no? Perquè diguem que no caldria una de les dues. Segurament sí que jo vull pensar que és descabellat i que va ser una primera idea que en què els alumnes han sortit s'ha vist que com a molt han sobrat 25 places, perquè si es carreguen les dues línies, després sí que a la resta de grups hauran d'augmentar les ràtios, no de 25 per classe, que ja poden ser bastants, sinó passar-les després a 27 o 28, si n'eliminessin dues. Els experts diuen que això podria ser, que és insostenible una classe... Exacte. I a partir d'aquí, clar, l'ideal seria que amb un sistema d'educació públic i de qualitat, fins i tot, tant de bo poguéssim plantejar-nos que la ràtio de 25, que allà és déu-n'hi-do l'elevada que és, baixar-la a 20, per exemple. I això no passa. Per tant, des d'una certa responsabilitat dels recursos aquests, de la cosa pública, cada cop més escurada, sí que sí, jo penso que si finalment és una de les... un sol grup, el que en aquest curs no caldrà cobrir-lo, doncs que no es cobreixi. Ara, després també tinguem en compte quina és la situació de fons, que és unes finances de la Generalitat sota mínims i tot això a costa d'un espoli fiscal, unes regles del joc en les que el govern està amb les cartes marcades, on no hi ha calés a la caixa i on sabem tots que tenim una derrama importantíssima de milers de milions d'euros que es queda a Madrid i que aquí no venen. Si aquí es quedessin a Catalunya, segurament ara no ens trobaríem amb aquests problemes i aquests conflictes socials que a dia d'avui estan passant. Jo el que trobo és que, per la proximitat ideològica d'en Miquel i d'en Marc, suposo que ara em tocarà dir-ho. A veure, no estic d'acord. No estic d'acord. Jo penso que aquí s'ha de lluitar per mantenir les dues línies. És evident que ens situaríem una ràtio per sota dels 25, que estaríem en 22,4, però, en definitiva, jo no estaria... Ja has tret tot el tema de Madrid, del finançament, de l'objectiu de dèficit, i en trec un altre, que és el tema de l'ajuda a escoles concertades, diners que no van a l'ensenyament públic i que es perden, que d'alguna manera estan posant en qüestió el tema de l'ensenyament públic. Jo el que diria és que, a veure, una ràtio inferior, òbviament, contribueix a la qualitat de l'educació i que, amb les dades a la mà, dades de creixement vegetatiu, es diu que els naixements a Cardedeu poden assegurar una continuïtat d'aquestes dues línies. De manera que jo el que
I és veritat que també la iniciativa, en el seu cas, va treure un comunicat de premsa, en aquí es podien mantenir les dues, i no només això, sinó que exigien a l'Ajuntament que fes les gestions per fer-ho possible. És a dir, és aquí on es demostra quan realment l'Ajuntament vetlla i treballa i d'això perquè pressiona, perquè aconsegueix aquestes dinàmiques que es mantinguin. No? Per tant, jo diria, no em resignaria a dir no hi ha diners, per tant hem de treure una línia, sinó que diria no, hi ha diners i s'han de buscar i s'han de mantenir les dues línies. Jo, potser segurament serà el punt en què estarem més en desacord dels que hem tractat avui, però no estic massa d'acord amb els dos. És a dir, penso, sí, amb en Miquel, que si s'obre una línia, doncs s'ha d'optimitzar els recursos. El que passa és que si realment es volen estalviar diners, tu comentaves el tema de les escoles concertades, i jo revisaria el tema de les baixes. És a dir, jo soc fa 7 anys que soc client del Corbella, entenem-nos. Tinc dos fills, un ha anat 6 anys al Corbella i l'altre hi ha anat un any, P3. En aquests 7 anys, quants cursos he tingut el mateix professor des del començament fins al final? Quants cursos els he passat amb una, sense una baixa de com a mínim un mes? Un. Els altres 6 hem tingut una baixa com a mínim d'un mes, si pel camí s'han canviat. No és normal. No és normal. Jo no he estat en cap empresa de 60 treballadors, de 100 treballadors, de 300 treballadors, amb aquests índexs de baixes, que són, o sigui, és que és absolutament insostenible. Ells, quan et fan els comunicats des del punt de vista de que l'escola no poden continuar, que no es poden cobrir les baixes, que què passa amb 15 dies? Que clar, si no és una baixa de 15 dies no els hi cobreixen. No? És que vosaltres creieu que l'empresa privada, quan hi ha una baixa de menys de 15 dies, contracten algú per cobrir-lo? Doncs no. El problema és per què hi ha tantes baixes. D'on surten aquestes baixes? És que és absolutament desproporcionat. Sí, no és que sigui una miqueta més, és que és absolutament desproporcionat. Llavors, jo estic d'acord, evidentment, quan menys alumnes hi hagin paraula, millor. Nosaltres érem 40 o 45, suposo que som de la mateixa generació, tu i jo, Miquel, i suposo que més o menys estàvem por ahí. En Cesc, no sé quants éreu a classe, suposo que també éreu molts. Evidentment, que quants més ordinadors hi hagin, quants més moderns siguin, tot això, millor. Penso que també el fet de que retallin una... No retallin, que hi hagi una línia menys, hi ha una part positiva també, és a dir, hi haurà més escola per menys nanos. Per tant, hi ha una sèrie de recursos i d'espais dintre la mateixa escola que pot beneficiar els que es queden. No crec que sigui desitjable que retallin. És a dir, jo penso que el tema ha de ser la ràtio per aula. Però en qualsevol cas, penso que dintre del que és l'escola pública hi haurien d'haver criteris de productivitat que s'haurien d'aplicar des d'allà i que això també permetria un estalvi important i milloraria molt la qualitat de l'ensenyament. En Cesc va fent que no. No estic d'acord. Ja ho he dit abans. No estic d'acord en absolut amb el que diu en Marc. Jo discrepo, és a dir, jo conec situacions, conec els mestres i conec situacions en les que... Jo et parlo del meu cas, no? No, és que no, és que per un mestre que va malalt a treballar i que... Jo s'han dit 6 de 7, eh? No, però potser tinc molta mala sort. No, perquè és que hi ha una realitat que sembla que se'ns escapi. És a dir, els mestres... És un tipus de feina molt vocacional que lliga molt, és a dir, que tracta amb persones. No és una empresa, tractes amb matèria humana, tractes amb nanos. Sí, sí. I per tant, jo crec que els mestres, en general, jo no estic parlant de que hi hagi alguna situació individual, però en general jo veig que hi ha un compromís amb la seva feina, de manera que jo estic veient més mestres que no estan en condicions d'anar-hi, que hi van, que no l'inrevés. Que és veritat que, a més, el govern de Madrid, en aquest cas, ens està... I llavors no hi hauria cap problema en vigilar-ho? No, a veure, o sigui, si no en vigilar-ho. Si hi ha aquesta voluntat tan gran d'aquest sobreesforç i aquesta voluntat, doncs... No, però, a més, el sector públic està especialment sent castigat amb el tema aquest. És a dir, això és un discurs d'en Rajoy, claríssim, és a dir, s'ha d'anar a la recerca i captura del treballador del sector públic i el mestre... Tu creus que està pitjor tractat que un autònom, per exemple? Tu creus que les meves condicions d'autònom són pitjors que les que té un mestre de l'escola pública? Dependrà. O vosaltres dos són funcionaris. Dependrà, però a veure... Creieu que us canviaríeu les vostres condicions de les meves? Dependrà, per segons quins autònoms potser sí. És a dir, el que estem dient és que el sector públic està patint ara mateix un càstig permanent, no només de Madrid, no només de Madrid. Al nostre entendre, ve de la Generalitat, i clar, jo el que no puc admetre és discursos en el sentit de dir que, escolta, que ja està bé, que tothom ha posat a les baixes. Estic veient, soc un testimoni, que en general el que hi ha és un compromís del mestre amb la seva feina, i que en general el que s'està fent és, fins i tot, anar a treballar, tot i que estan en males condicions. I, a més, torno a insistir, el tema de baixes, fins ara estava regulat d'una manera, ara en Rajoy ha anat a la recerca i captura del treballador públic i ara s'estan llistats perfectament, descomptant les baixes, etc. Vull dir que no agafen la baixa perquè els vingui de gust.
Jo no entro en si són justificades o no. Jo dic que és absolutament desproporcionat. Ara, el sistema en comparació amb el que està passant a l'empresa privada, el que està passant al sector públic. Els sistemes de substitució, això és un altre tema que podríem parlar, com es substitueixen. Jo trobo que els nens no poden estar desatesos en cap moment. Entenc que ha d'haver un sistema àgil, etc. Però, clar, és evident que una cosa és treballar i això, i un altre tema és, jo entenc, com passa també amb la sanitat. Vull dir, si no tinguéssim un metge que fes bé la seva feina, malgrat estar sotmès a tota la situació que estan sotmesos com a treballadors públics, que anessis al metge i digui, mira, escolti, com que estic emprenyat, mira, vostè no l'opero, el deixo de qualsevol manera. És a dir, hi ha un component de vocació, tant en l'àmbit sanitari com en l'àmbit educatiu, que és fonamental perquè puguem mantenir... Però, Cesc, igual que en la meva feina. És dir, jo des que era així que volia ser periodista. Saps què vull dir? És a dir, no crec que això en els funcionaris, no vull personalitzar amb vosaltres, però els funcionaris els faci especials. La gent es guanya la vida com pot. Es guanya la vida com pot i es tracta d'intentar prestar, a banda de la voluntat que tinguis, de la voluntat que vinguis i que et donin les eines adequades, doncs després de fer-ho bé i d'estar al nivell i d'estar a l'alçada. I com a tot arreu, hi ha de tot, però allò hi ha un grau de sobreprotecció de la funció pública en el que no pots ni penalitzar el que no ho està fent bé, ni premiar el que ho fa bé, que aquesta és l'altra... Deixem parlar un moment, Miquel, que l'estona que vau parlar. Ja que parlem del tema de les baixes, i també a banda del tema d'examinar o no si hi ha o no hi ha treballadors públics patilleros, no d'aquests, sinó dels que s'agafen les baixes com no sé què, el que sí que és preocupant és des del servei que volem donar a l'escola pública, és que una baixa, suposant o ben entès que és una baixa, doncs... necessària per aquell treballador, que no es cobreixi fins a 10 dies. O sigui, tens allà a l'escola pública el mestre d'anglès, no? Una hora d'anglès a la setmana, eh? Imagina't quin anglès sabran aquests nanos quan acabin l'escola. El professor es posa malalt i fins aquí 10 dies no sabrem si es pot substituir. Clar, si el professor es posa 10 vegades més malalt que un altre treballador d'una altra empresa, potser ens ho hem de preguntar. Potser ens ho hem de preguntar. De recursos humans. Jo només dic una cosa. Jo vaig deixar un article en el NAS que no va agradar gens en el Corbella, però en aquell cas parlava de coses que jo havia vist i aquí torno a parlar de coses amb les que m'he trobat jo, no de coses que m'hagin explicat. Ja sé que potser he tingut jo la més mala sort del món i m'he trobat en aquestes circumstàncies i no diré jo que no són aspectes que no estiguin, jo què sé, que cadascú no tingui el seu argument per demanar aquella baixa i que dret allà i la poden agafar, perquè és evident que els hi han donat. Jo només dic que a mi no em sembla malament que es posin més controls i que es deixi de sobreprotegir la funció pública. Que es posin més mestres. Jo simplement vull fer notar que la cohesió social descansa sobre el sector públic, és a dir, sobre els nivells de prestació de serveis públics que siguin capaços de donar. Per tant, hi ha un diferencial, és a dir, no és el mateix estar parlant d'una empresa de galetes que d'un hospital, no és el mateix, no té la mateixa transcendència pública, ni té les mateixes conseqüències el desatendre un servei o un altre, és molt diferent. Per tant, home, jo el que diria, no vull enfocar el tema com si això fos d'alguna manera la defensa elitista o d'un privilegi o corporativa dels treballadors del sector públic. Estic dient, cuidado, perquè estem tractant amb material humà, estem parlant de mestres, estem parlant no només de mestres, estem parlant d'altres treballadors del sistema públic. I, a més, el que sí que és veritat és que a mi em sembla que el tema de substitucions és un tema que s'hauria de veure com de no desatendre els infants, els alumnes de les escoles. Però bé, això és un debat amb en Marc que potser en un altre moment podrem tenir, més acaloradament potser, amb un altre... Hi ha països, deixem fer l'apunt per acabar ja de rebentar la conversa, hi ha països en què, és a dir, l'educació, és a dir, és obligatòria, universal, gratuïta i de qualitat, però no pública. És a dir, l'administració... És a dir, tots són, imaginem, és un escenari absolutament allunyat d'aquí. Totes les escoles són privades i el que fa l'administració és pagar el que val aquell servei. Dius, tu quina escola vols anar? Quina escola vols que hagin els teus fills? Jo en guany. Llavors, jo et dono els diners perquè tu matriculis a l'escola els teus fills. I jo monto un cos, diríem, d'inspectors que assegurin que els nivells de prestació de serveis que es fan en aquelles escoles, doncs ara, tot el que és el manteniment de l'edifici, les vacances, les baixes, etc, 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 això vagi a càrrec de l'empresa, entre cometes, que hagi muntat. Ho dic perquè que hi ha models alternatius, estan molt allunyats d'aquí, jo no sé si tindria... Ho deixem, Cesc i en Miquel, i ho deixem aquí.
Però bueno, home, que hi ha models alternatius que no pateixi, que no pateixi. Que només hagi de ser d'una manera determinada. Que no pateixi, que, Marc, bueno, que la tendència és cap a privatitzar-ho tot. És a dir, si és el model que t'agrada a tu, ja hi anem, no? I lamentablement... No, vull universal, gratuït, obligatori, de qualitat. Sí, sí, però hi ha un benefici empresarial. I aquest benefici empresarial sempre va en contra de les condicions de treball de la gent que hi treballa. Jo et dic que el model públic tampoc està oferint uns resultats extraordinaris. Durant molts anys l'ha ofert, eh? I no tinc per què pensar que no serà així en el futur. Miquel, si vols rematar-ho aquí. No, amb això sí que molt d'acord amb en Cesc, que tots els serveis públics, el d'educació, el de salut, el de seguretat, tots aquests, el dels funcionaris també de l'administració local, tot això és una garantia de servei que realment permet encara que hi hagi una mica de matalàs sobre aquest món que se'ns està, com l'hem conegut, se'ns està desfent a les mans, i encara sort que hi ha aquests serveis públics encara doncs, mínimament universals, que encara permeten doncs, que la gent no estigui doncs, allà totalment abandonada a la seva sort. Perquè tots sabem que després els que han tingut menys sort a la vida, aquests tindrien un futur per davant totalment negre. En canvi, amb tot aquest seguit de serveis públics, se li dona també una oportunitat de que també pugui doncs, traçar el seu projecte de vida, no? Si no, ja està condemnat a viure al marge, marginal, no? Marc, em pido la dos segons més. No, només que si algú vol canviar de vosaltres, vol canviar les vostres condicions laborals per les meves, podem parlar immediatament, i que si en algun moment no us sentiu, creieu que les retallades i tot plegat, doncs no us sentiu prou ben pagats, sempre podeu renunciar a les vostres places de funcionaris i passar al sector privat, bueno, com hi ha altres, i intentar guanyar-vos. Per què m'obres ara un altre tema? És lliure de presentar-se a qualsevol oposició. Ara ja no, perquè està congelada les plantilles, però durant molt de temps ha pogut ser empleat públic, també, en Barra d'Horta. Sí, sí. Ja us haurem d'emplear un altre dia perquè vingueu aquí un altre cop. No he volgut fer-ho. Bé, moltes gràcies als tres per haver vingut, i en especial al Miquel, perquè avui és el seu aniversari, ha vingut expressament aquí a passar la seva nit d'aniversari. Bueno, recordaré, el dia de 40 anys. Televisió de Cardedeu. No tenim pastís, però bueno, aquí tenim gràcies, les felicitacions a part de Televisió de Cardedeu. I a vosaltres moltes gràcies per estar avui també aquí en aquesta tertúlia de borregos i carquinyolis. Ara us deixem amb una entrevista al fotògraf David Ruano i també un nou episodi del programa Batalletes, que avui arriba a la seva, al seu programa número 50, el programa Sputnik, que es va fer en aquesta casa l'any 1991. Bona nit i fins la setmana que ve.